Històricament al costat del poble. Tenim com a arrel la nostra feina el compromís amb la societat. Som un servei públic que hem vetllat i vetllarem per a tots els ciutadans, sense cap excepció, transversalment. I és justament en aquest sentit transversal on trobem un eix comú inapel·lable que es diu democràcia, que ara, més que mai, necessita de la nostra fermesa. Sempre ens hem sentit molt estimats per la gent, i la nostra resposta en un moment en què se'ns atropellen els drets no pot ser cap altra que estar tots els bombers junts, al costat de la gent. I si això vol dir sortir al carrer, hi sortirem. Això ho firma Bombers en Defensa de la Pau i la Democràcia.